Benvinguts gironins i gironines a un nou vídeo al canal de YouTube del Girona. Som en Dani i el Cone, jugadors d'eSports. I estem a Londres perquè disputem un dels tornejos més importants de la temporada. Som-hi! Bueno, abans de començar la nostra aventura ens agradaria explicar una miqueta com ha estat el nostre camí per arribar aquí, perquè la veritat que no ha estat gens fàcil. Per aquells que no ho sapigueu, vam tenir que jugar dues fases, la primera en la qual hi havia 6.000 participants, ens vam aconseguir classificar els dos i a la següent fase jugaven 256 persones i d'aquestes 256 passaven 12 i en aquest cas, en el meu cas, va anar bastant bé el cap de setmana i ens vam aconseguir classificar. Correcte, i com a top 12 jo vaig quedar a top 84, la veritat que és un torneig molt i molt complicat, així que el que va fer és increïble. I res, jo estic aquí per fer-li una mica de coach, ajudar-li en tot el que pugui i fer tot el contingut que anireu veient durant tot aquest cap de setmana. Així que acompanyeu-nos en aquesta aventura. Som-hi! Ara anem direcció al Media Day, on tenim que gravar tot el contingut que ens van gravar a la pròpia competició. I de camí a les oficines, com veieu, tenim unes vistes espectaculars. Tenim a l'estadi del West Ham, que la veritat que és espectacular, té una pinta brutal, almenys des de fora. Així que, bueno, no està malament anar de camí a les oficines per tenir això al costat. Bueno, ja estem aquí al Here Is, que és el lloc on jugarem la competició. I ara el que ens toca és fer una mica de gravació, que és tot el tema del Media Day, i a més podrem entrar una miqueta, així que anem cap a dins. What role would you have if you were a player on Ultimate Team? Forward plus. But their stats aren't good enough. Xavi Hernández. One word to describe. Do you have any pre-match superstitions? No, I don't have any superstition. How his play style. He is really good for the last years, but these two past years, I think his level go down. So I think he has to improve now to go up in the ranking. Next one, I go with. A veure, Cone? Una miqueta de mac and cheese amb pollastre. Bueno. Ja hem acabat la sessió de gravació i ara hem vingut aquí als sets per poder entrenar una miqueta. Com veieu, ens han deixat preparat tot per poder entrenar perfectament. Tenim un monitor amb la Play, després ens han deixat un portàtil per demà poder streamejar i a part ens han regalat aquesta ampolla com a obsequi, diguem-hi. Així que està molt bé. Així que ara entrenar una miqueta. Com veieu, estem aquí tots els jugadors en aquesta sala, diguem-hi. Estem a 64 jugadors aquí tots junts i demà jugarem tots, així que s'escoltarà pràcticament tot, així que s'haurà d'estar al màxim de concentrats per poder rendir al màxim nivell, així que esperem que demà vagi bé. Així que ara entrenar una miqueta i ja pràcticament acabem el dia. Sessió d'entrenament acabada, ens ha servit moltíssim per adaptar-nos una mica al set i a el que serà demà per la competició. Així que això sumat a la sessió de gravació que hem fet també, donem pràcticament per acabat el dia. Ens anirem ara a sopar i després a descansar, perquè demà és el dia important. Molt bon dia, avui dia de competició. Avui ens toca demostrar tot el que venim treballant aquests dies i a part jugar contra els millors jugadors del món. Ara estem esperant a l'Uber, que ens va buscar per anar cap a l'estudi,
així que anem cap allà que tenim moltes ganes. Som-hi. Ja som al set i el que toca fer ara és configurar l'equip, ja que ens han donat les comptes totalment de zero, només amb els jugadors que podem utilitzar cadascú, així que el que fem ara és deixar-ho tot llest per poder competir aquesta tarda. Com veieu, tenim un acompanyant molt especial que segur que ens dona molta sort. Som-hi, Girona! La competició ja està a punt de començar, hem fet ja tots els entrenaments, hem fet ja tota la preparació i tot l'escalfament, així que ara l'únic que ens toca és demostrar tot el que venim treballant aquests dies i poder-ho plasmar a la competició. Així que desitgem-nos sort i esperem que la competició vagi bé. Fins aquí la nostra aventura a l'FC Pro Open. Una llàstima tenir que acabar tant d'hora. Ens hagués agradat, òbviament, poder seguir avançant i poder optar a més coses en aquest torneig, però no ha estat el cas. El nostre nivell no ha donat per poder seguir avançant més rondes. Molt content de totes formes i molt orgullós de com hem treballat i de com ho hem fet tot. Al final diuen que quan ho dones absolutament tot, tampoc tens res a dir-te, així que amb això ens quedarem. Òbviament donar les gràcies també a en Dani per haver-me acompanyat i per estar al meu costat en aquest moment. I res, donar les gràcies també a tota l'afició pel suport que ens han donat durant el torneig, que sempre s'ha notat, i ho intentarem a pròxims tornejos. Així que moltes gràcies i seguim a per més. Som-hi, Girona!